El semàfor de valors pels tutors i tutores de joc. Què és? Aquest semàfor de valors serveix perquè totes les entitats participants en la Lliga Regular d'Esports d'Equip del FEB puguin valorar la tasca del i la tutora de joc. D'aquesta manera, es dona veu a les entitats per puntuar els agents encarregats d'atorgar els semàfors a les competicions. Com ho puc fer? Si ets una entitat i vols valorar la tasca del tutor o tutora de joc, has de seguir els següents passos. Accedeix a l'aplicatiu Playoff. En el desplegable de competició, Esports d'Equip, farem clic a Partits. Després de confirmar que les dates del filtre són correctes, seleccionarem el partit que volem valorar i clicarem a la pestanya d'Accions. En aquest apartat, valorarem el tutor o tutora de joc. Finalment, cal clicar el botó Desar per enviar la resposta. Una vegada tramitada, els tècnics del CEP tindran en compte les respostes. Si tens qualsevol dubte, consulta la nostra pàgina web www.cep.cat a l'apartat de treball amb valors al CEP o tutor de joc. En què ens pots ajudar? La valoració que fan les entitats dels tutors i tutores de joc a través del semàfor ens ajuda a millorar en l'esport base. D'aquesta manera, podem tenir més eines per valorar la feina d'aquest col·lectiu, peça clau dins la competició del CEP. És necessari tenir informació de les entitats sobre la tasca dels i les tutores de joc a les pistes i poder així treballar en el seu desenvolupament.